quan sigui un vellet dels que passegen amb bastó, dels que perden la dentadura, els que no els queda il·lusió, preocupat per la pensió i que el temps sempre sigui bo, que no faci massa fred, que no faci massa calor, atès pel millor doctor, aquell que t'ho cura tot, que et retorna la il·lusió, que t'escolta amb atenció. No em queda massa corda i ja no sóc gran corredor. Busco un banc prop de la plaça i algú que xerri tant com jo. Fullejo catàlegs de caixes per fer el viatge final. Rams de flors, tortell de panses, alegria per tothom. Nois, us acompanyo el sentiment. Mira que era bon home, Era un bon tio, aquell, un bon tio. Mai havia fet res dolent. Bueno, per no fer, tampoc havia fet res bo, perquè no fotia res. Però, noi, mira, t'acompanyo el sentiment, perquè si més no, tenia bona presència i quedava bé els retratos, però alabat sigui Déu. Tot i que ara aquí penso no era gaire de missa. Ja hi anava, ja pels enterros, perquè la gent ho miren i la família se sent recolzada, però això de déus i tot això, no, més aviat